Hola, clics! Avui us porto dos reptes que heu de resoldre amb un full i un boli. És tot el que necessiteu. Ara us ensenyaré quina és la preparació per resoldre aquests reptes i us explicaré el que heu de fer. Després, la idea és que poseu pausa al vídeo, intenteu resoldre'ls i finalment tindreu al final del vídeo les solucions a aquests problemes o reptes. Així que aquí us deixo amb les instruccions. Doncs el que s'ha de fer és dibuixar nou puntets i el que s'ha de fer és, amb 4 línies rectes, ajuntar tots els punts sense aixecar el boli del paper. Aquest és el primer truc. El segon és fer aquest dibuix però sense aixecar també el boli del full. No s'hi val fer això, perquè no és el mateix dibuix. S'ha de fer aquest. Molta sort! Molt bé, doncs aquestes són les pautes que heu de seguir. Ara el que és ideal és que poseu pausa al vídeo i intenteu resoldre els enigmes, i si al final veieu creieu que ja ho heu solucionat o ja ho heu solucionat o creieu que ja no sabeu com es fa i no passa res, doncs aneu ara al final del vídeo, just ara després que jo acabi de parlar, i tindreu les solucions, d'acord? Doncs ja està. Ok, doncs la solució al primer repte seria la següent. Fem una línia recta i sortim una mica del quadrat. Tornem a fer una línia recta i tornem a sortir una mica del quadrat. Fem el mateix cap avall i, finalment, diagonal. I ja ho tindríem. I la solució al segon repte és la següent. Fem el punt, dobleguem el full una mica i comencem el cercle a la part doblegada. El continuem, traiem la part doblegada i tanquem el cercle. I ja està. Què? Us n'heu sortit? Si en el cas que no, doncs ara aquí teniu les respostes, ja les teniu, i ara el que podeu és ensenyar aquests trucs als pares i quan acabem aquests dies confinats ho podreu ensenyar als vostres amics. I això és tot, que passeu uns bons dies.